La Sandra va estudiar el cicle formatiu en farmàcia i parafarmàcia a l'Institut Calípolis de Tarragona. Va escollir la modalitat dual que requereix 2.000 hores de pràctiques en empresa en lloc de les 400 que s'han de realitzar en el format tradicional. Va creuar les portes d'aquest establiment ara farà un any i després de formar-se durant uns mesos, tan aviat es va graduar, va passar a formar part de la plantilla de treballadors d'aquesta farmàcia. Vaig començar el juny de l'any passat. Vam començar tot l'estiu aquí treballant i després vam començar del setembre fins al dia 12 de maig que vaig acabar i llavors pues, m'han acabat contractant. De fet, el de la Sandra no és un cas aïllat. En aquesta mateixa farmàcia hi treballa una altra antiga alumna del mateix cicle formatiu i actualment hi ha una tercera companya en pràctiques que està realitzant la seva estada en empresa. Com elles, 6 de cada 10 alumnes de formació professional dual comença a treballar tan aviat aconsegueix el títol. A part de la formació no, que et puguin oferir des de les classes, també se valora molt l'experiència. Llavors, el bo del dual és que és una manera també d'agafar una persona, no, que és com un... com un lienzo en blanco i llavors formar-lo perquè pues, pugui aprendre tot el que necessita per aprendre, ja sigui per quedar-se a la teva empresa o perquè després pugui sortir al món laboral i trobar també una altra experiència. Creixen els casos d'èxit entre els graduats i augmenta en paral·lel l'oferta de cicles amb opció de modalitat dual. En aquest sentit, segons el Departament d'Educació, aquesta fórmula acadèmica representa un 21,7% de tota l'oferta a Catalunya, tot i que l'objectiu és arribar al 30%, que és la mitjana europea. Unes dades que contrasten amb les globals estatals, que no arriben al 5% a tota Espanya. L'Institut Calípolis de Tarragona, per exemple, va apostar per aquesta fórmula ja el 2015, incrementant el pes de les pràctiques del cicle superior d'estilisme i direcció de perruqueria. Ara, 8 anys després, la formació dual ja està present en les 3 famílies acadèmiques que ofereix el centre. I a nivell de sanitat, a vegades ens costa una mica més perquè en ser moltes de les empreses d'àmbit públic, a vegades tenim una miqueta més d'entrebancs, etc. Però enguany estem molt, molt contents perquè hem pogut doncs, fer un conveni amb la xarxa hospitalària de Santa Tecla i tindrem alumnes en dual del cicle de grau superior de documentació i d'imatge pel diagnòstic. Amb l'objectiu d'incrementar la presència dels estudis duals, el Departament d'Educació ha simplificat considerablement en els últims 2 cursos tots els tràmits necessaris per gestionar l'estada en empresa de l'alumnat.